Molt bon dia a tots. Estem molt contents d'aquesta sessió virtual d'avui, com aplicar la reforma horària en l'àmbit de la indústria i que presentem dins del projecte Antime, que ens ha agradat molt poder fer amb molts de vosaltres i desenvolupar. Ja sabeu que les característiques de les empreses industrials feien, ho veiem des de feia molts anys, que el seu àmbit, que és molt complex d'horaris, degut als torns i a la nit, a la producció contínua, feien que el món de la indústria, la reforma horària, tingués una problemàtica, diguéssim, complexa, complicada, però que així tot veiem que era una eina de competitivitat i que valia la pena abordar-la amb serietat, intentant trobar solucions i maneres de poder-la dur a terme dintre de l'àmbit industrial. El projecte Intime té l'objectiu de definir les bases per aplicar aquesta reforma horària a l'àmbit industrial i facilitar sobretot l'adaptació dels hàbits saludables i de conciliació tan necessaris per tots nosaltres i que també, com hem dit abans, influeixen d'una manera molt directa en la competitivitat de les empreses. Creiem també que és un impacte molt positiu i que no solament millora la salut de les persones treballadores, sinó també facilita la polivalència dels llocs de treball i fa d'alguna manera un pas endavant perquè les empreses agafin nous rols que d'alguna manera són necessaris. A Vall sempre ha estat molt conscienciada amb el tema de la reforma horària. Us he de dir que vam ser la primera patronal, ja en l'any 2013, fa 8 anys, que vam recolzar totes les tasques que feia en aquells moments. Hi havia una organització a nivell estatal que es deia AROE i que va ser la que va iniciar tot el tema en l'àmbit català i estatal. Ara ja des de Catalunya també el govern va donar una gran empenta i jo crec que a vegades es diu que el tema de la reforma horària s'ha de fer un trencament i posar el comptador a zero. Crec que això és molt complicat i a vegades, encara que no, els petits passos fan avançar. I de fet hem avançat, tots aquests anys hem avançat, potser no tant com ens hagués agradat, però es va avançant i es van donant empentes amb un tema que és molt cultural també i que d'alguna manera necessitem a tots els integrants de la societat per poder-ho fer, perquè si no, què passa? Que les problemàtiques són molt diferents. I en aquest cas, avui ens dediquem a la indústria, però també en altres ocasions ho hem fet amb el comerç, ho hem fet amb els serveis. Hem promogut participació d'empreses en aquestes proves pilots d'iniciativa de la reforma horària i hem participat també com a entitat. Des de la participació, els primers pilots, Vall va detectar aquestes dificultats que comportava l'aplicació en la indústria i d'alguna manera és el que hem volgut fer per treballar i trobar les solucions. El projecte Intime compta amb el suport i el finançament del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya. Des de bon començament vam trobar total recolzament i a través de la Secretaria d'Empresa i Competitivitat. Avui ens acompanyen l'Ariana Güell, que és la coordinadora de Barcelona Time, Initiative for Healthy Society, i parlarà sobre la reforma horària a la indústria, els aspectes bàsics i per les empreses. També Xavier Peralta, coordinador del projecte Intime, i escoltarem exemples d'èxit de la mà de dues empreses. Mònica León, directora de Recursos Humans de l'empresa Francisco Albero, ens explicarà com ho han fet a FAE, i Arantxa Martínez, directora de Recursos Humans de l'empresa de Lluc Essence, ens ho explicarà com ho han fet a Lluc. Molt benvinguts a tots i comencem. Ariana, quan vulguis. Perfecte, gràcies Rosa per la introducció i per situar
aquesta reforma horària en el marc d'Evall i de la indústria. Doncs, com deia la Rosa, el meu nom és Ariadna Güell i soc la cocoordinadora del que ara s'anomena la Barcelona Time Use Initiative for a Healthy Society, que recull una mica el llegat de la iniciativa per la reforma horària, que al final té com a objectiu implementar una organització horària més saludable, més productiva i igualitària, no només en l'àmbit públic, sinó també en l'àmbit de les empreses i les organitzacions, com a pilars clau del nostre dia a dia. Primer m'agradaria donar les gràcies a Evall per convidar-me i pel compromís, com explicava la Rosa, continu amb la reforma horària i a totes les persones que esteu avui aquí escoltant-nos. Espero que us resulti interessant el projecte que us presentem. La Barcelona Time Use Initiative que jo represento, com deia, és hereva del llegat de la iniciativa per la reforma horària, que compleix una mica el seu objectiu inicial el 2018, quan es firma el pacte per la reforma horària, el que Evall va subscriure junt amb altres associacions d'empreses catalanes. I a partir d'aquí iniciem un camí d'obertura internacional amb la idea de que, en base a aquesta experiència positiva a Catalunya de posar en contacte diferents visions, necessitats, interessos al voltant del temps, com aquesta experiència la podem exportar més enllà de les nostres fronteres. Des d'aleshores, des d'aquest 2018, diguéssim, hem anat creant una mica de xarxa internacional en diferents àmbits i també hem obert el que probablement us soni que havia estat la Setmana dels Horaris a l'àmbit internacional. L'hem convertit en la Time Use Week i aquest any celebra la segona edició d'aquest enfocament més internacional i precisament aquesta presentació del projecte In Time s'emmarca en la Time Use Week 2021, que serà la setmana que ve. Per nosaltres, In Time és un projecte pioner en un àmbit en el que encara queda molt per estudiar, però sobretot per aplicar a la pràctica en termes de reforma horària, com són els torns i especialment tot el que és el món dels torns nocturns o de la nocturnitat. A més de l'acte d'avui, que per nosaltres és clau i com sempre s'ha fet dins de la Time Use Week, també tenim espais dedicats a debats sobre temps i àmbit laboral, que per nosaltres ha estat sempre un àmbit clau per aconseguir els objectius de la reforma horària. I destacaria potser el debat principal que tenim en aquest sentit. Es farà el dilluns que ve, el dia 25 d'octubre, de 11:30 a 1, on parlarem sobre diversos temes o tendències en relació al temps i al món laboral, amb qüestions com repensar els models d'organització del temps laboral existents o quines tendències hi ha en relació a l'organització del temps del treball, com el dret a la desconnexió digital o la setmana de 4 dies. Comptarem amb ponents com Alex Agius, membre del Parlament Europeu, Manuela Gehlen, que és directora de Jobs and Skills a la Comissió Europea, o Charlotte Lockhart, que és la CEO de la Fundació 4-Day Week, que és la principal fundació que impulsa la setmana dels 4 dies a nivell global. Com he anat dient, l'àmbit laboral d'alguna manera resulta vital per afavorir un canvi en l'organització del temps, ja que jo diria que juntament amb l'educatiu és el pilar al voltant del qual organitzem les nostres vides, la resta de temps, sigui d'oci, de cura, personal, van una mica en funció d'aquests horaris de la feina i probablement de les escoles, aquells que tenen família. A més, avui, després del xoc de la pandèmia, creiem que encara es fa més rellevant parlar del temps, en diversos sentits. Primer, perquè el confinament i l'escalada del teletreball posterior que va suposar han canviat una mica la percepció o, si més no, han fet qüestionar a les persones treballadores l'organització del seu temps i especialment del temps laboral. Els diaris americans, que sempre són com molt sensacionalistes en els titulars, parlen del fenomen de Great Resignation, com un fenomen en el que les persones han començat a deixar feines per buscar-ne d'altres que els permetin flexibilitat horària o mantenir opcions de teletreball, sigui total o parcialment. Tot i que probablement el fenomen no sigui tan estès ni tan greu com sembla que el titular,
sí que al final ens ha fet plantejar la necessitat de la presencialitat, el temps que esmercem en desplaçaments innecessaris. Només penseu quantes reunions que abans fèiem presencials hem eliminat i hem canviat per videoconferències o a vegades per correus electrònics, i altres aspectes que potser no ens havíem qüestionat i que afecten directament a l'organització del temps laboral. Per mi el segon aspecte de la pandèmia clau és la crisi econòmica òbvia que ha provocat, que serà molt diferent segons el sector, però que tot just sembla que estem començant a sortir-ne i, per tant, una organització més productiva, que al final sempre ha estat un dels objectius de la reforma horària, resulta encara més important a dia d'avui per, diguéssim, recuperar-se d'aquest xoc brutal que vam tenir a principis del 2020. Però és que jo diria que a més de la pandèmia també teníem ja molts factors que d'alguna manera ens empenyien cap a repensar la nostra organització del temps laboral. Com deia la Rosa al començament, això ja té una història i no és casualitat. Coses com la digitalització, l'automatització, la digitalització, l'automatització i la robotització a la indústria, problemes de captació i retenció de talent en alguns sectors i àrees, una demanda i una voluntat de cada vegada esdevenir empreses més sostenibles, promoure valors com la igualtat, tota una sèrie de reptes que ens van arribant, que venen ja de fa un temps i que probablement han escalat en els últims 2 anys i que poden trobar resposta en menor o major mesura en canvis en el nostre ús del temps, tant com a organitzacions com a individus. Per ficar un exemple concret, quan parlem de digitalització i automatització de la producció. Al final són eines que no existien fa tot just potser 10-15 anys, que ens alliberen de limitacions en la presencialitat, en la manera en què organitzem el nostre temps i que ens permeten canviar una mica la manera en què gestionaven els projectes. Per veure un exemple concret, jo tinc amics que es dediquen a l'automatització de línies de producció i cada vegada més s'estan connectant de manera remota a les fàbriques. Què implica això? Doncs que s'estalvien setmanes de presencialitat en fàbriques que poden estar a la Xina, a Egipte o a Cornellà, però que impliquen desplaçaments, estones allà, que moltes vegades són perdudes, per dir-ho així, perquè estan esperant que algun procés s'acabi d'actualitzar i que, en canvi, al connectar-se remotament, estem parlant que han estalviat energia, han estalviat emissions de CO2 dels desplaçaments, li han facilitat la conciliació familiar i personal a la persona treballadora i fins i tot jo diria que hem millorat la productivitat de l'empresa, ja que al final aquest temps que abans estava en anar i venir, en casos extrems en què hi ha fàbriques fora de Catalunya, en desplaçaments molt costosos, doncs aquest temps l'ha guanyat en poder respondre a altres demandes sense haver, diguéssim, canviat el sou en el mateix temps. Per tot això, què defensem des de l'associació, des de la reforma horària, i que creiem que pot donar una mica part de la resposta a aquests múltiples reptes que les empreses tenen avui? Defensem un model d'organització temporal basat en tres pilars clau: la salut, la igualtat i la productivitat. Parlo de model d'organització temporal perquè no es tracta d'accions aïllades, sinó que la dificultat, com també es comentava al principi, està en aconseguir connectar tots aquests usos del temps, perquè no som persones aïllades, que estem a la feina i després estem a casa i no té res a veure. La dificultat està en poder connectar tots els nostres usos del temps i fer-los compatibles. I, per tant, és aquest model de com organitzem temporalment totes les nostres vides i com ho fem compatibles amb les vides dels altres i les necessitats de les organitzacions i les empreses. M'agradaria entrar una mica en què vol dir cada un d'aquests 3 pilars i com ho podem aplicar en la pràctica en l'àmbit industrial, que és el que ens ocupa avui. El primer pilar per nosaltres sempre és la salut. Defensem un model horari saludable i entenem com a model horari saludable aquell que ens permet la màxima adaptació possible al nostre ritme circadiari.
El ritme circadiari, suposo que us sona, però faig una breu introducció. És un ritme intern del nostre cos, a vegades sentireu parlar del rellotge intern, que dura 24 hores i que ens marca coses com quan tenim gana, quan tenim son, ens regula la generació d'hormones i d'altres substàncies al llarg del dia, que al final el que fan és regular el nivell d'activitat del nostre cos. La cronobiologia, que és la ciència que estudia el funcionament d'aquests ritmes, ha descobert la relació entre alteracions d'aquests ritmes circadiaris i diferents aspectes de la nostra salut, com increment de riscos en malalties cardiovasculars, en sobrepès, diabetis, trastorns mentals, entre altres. Al final, un ritme circadiari que funciona correctament està alineat amb el nostre ritme social, és a dir, les obligacions que tenim cada dia, com anar a treballar, i amb el nostre ritme natural, que bàsicament és la llum del sol que rebem al matí i la foscor del vespre, que seria el ritme de la Terra. El nostre ritme circadiari, com deia, regula sobretot a través de la claror del matí i la foscor de la nit i a través de les hores en què fem els nostres àpats. Què és el que ens passa? Que a vegades les nostres obligacions socials fan que aquests tres ritmes, diguéssim, no acabin d'anar a l'hora i tinguem petites o grans disrupcions, segons com sigui la nostra vida, en aquests ritmes. Moltes vegades ho notem, el més típic és falta de son, no he dormit bé, no he descansat. Això al final vol dir que no tenim del tot ajustats aquests ritmes circadiaris. La reforma horària, doncs, el que vol és, en el pilar de salut, el que vol és implantar canvis que redueixin al màxim aquestes disrupcions i que d'alguna manera contribueixin a alinear tant com sigui possible aquests tres ritmes. I donat, com deia al principi, que l'organització del treball és un dels pilars al voltant del qual organitzem el nostre ritme social, doncs és clau per aconseguir-ho. Què implica això a la pràctica? Mesures que afavoreixin l'avançament dels àpats aquí a Catalunya, per exemple, donar la possibilitat de poder dinar a partir de la 1, que compactin la jornada laboral. Tenim una tradició que espero i crec que anem superant de tenir pauses molt llargues al migdia, que es poden reduir per donar més temps a la tarda per altres obligacions i poder anar a dormir a una hora més raonable. O mesures de flexibilitat horària, com entrades i sortides flexibles que permeten a la persona adaptar el seu horari al seu ritme intern i a les obligacions socials que pugui tenir sense haver de sacrificar el son. El Xavier, que parlarà després de mi, ho explicarà millor com es trasllada això als torns, però també en un context de torns rotatius que sembla molt rígid, es poden fer petites adaptacions per reduir al mínim aquestes disrupcions, encara que inevitablement les tindrem, perquè ja estem forçant uns horaris una mica més estranys, però podem fer coses per reduir-les al mínim i, per tant, augmentar la salut de les persones treballadores. El segon pilar que treballem és el de la igualtat. Busquem una organització temporal que permeti a totes les persones tenir temps per elles mateixes i poder compaginar tots els aspectes de la seva vida. Sabem, i no us sonarà estrany, que les dones disposem de menys temps per nosaltres mateixes i que això es tradueix en aspectes de salut, com pot ser falta de son, major incidència d'estrès, de depressió, etc. Però també amb falta de temps per dedicar a la millora professional, a la formació o a la participació en activitats comunitàries. A més, aquesta falta de temps també fa que siguin les dones les que majoritàriament opten per fórmules de mitja jornada o que directament deixen el mercat laboral durant un cert temps, el qual al final no es tradueix en res més que privar les empreses i la indústria també d'una força de treball qualificada. Tot i que, òbviament, aquest no és un problema només de l'àmbit laboral, sí que des de l'àmbit laboral es poden emprendre mesures per contribuir a una major igualtat en aquests temes, com pot ser la flexibilitat horària que comentàvem abans, per combinar activitats de cura i laborals, polítiques de suport a activitats de cura, com permisos, serveis de cura d'infants o altres, i també formació i sensibilització, tant homes com a dones, per promoure la corresponsabilitat. Arribo ja a l'últim pilar, la productivitat.
fins ara hem estat parlant de beneficis que potser redunden especialment en les persones treballadores, però nosaltres volem aconseguir el que a mi m'agrada parlar d'un cercle virtuós, no? On millorem la salut, aconseguim una major igualtat de les persones treballadores i aquestes dues coses tenen un impacte directe en la productivitat de l'organització. I per tant, d'alguna manera, tanquem un cercle virtuós. Des de l'associació treballem com en dues línies interrelacionades. Primer, en una gestió més eficient del temps, i jo crec que això és l'aspecte que tots i totes vosaltres heu treballat en menor o major grau dins de les vostres empreses. La indústria, per exemple, és un dels pilars de la filosofia Lean, que al final busca reduir els temps malgastats, eliminar les tasques innecessàries i, en última instància, fer més eficients tots els processos. I això vol dir millorar els processos, fer reunions més eficients, establir objectius realistes que siguin mesurables, etc. Tota una sèrie de mesures que eficienten el temps disponible i que tenen, òbviament, un impacte directe en la productivitat. Però, a més d'això, hi ha un àmbit de salut. Abans hem explicat que eren els ritmes circadiaris, com això relacionava amb problemes de salut, però és que, a més, aquests ritmes també afecten a la nostra capacitat de concentració, a la capacitat d'aprenentatge i, en definitiva, la qualitat de la feina que fa la persona treballadora. Una persona que no ha dormit bé, que està menjant a deshora, que està treballant a hores estranyes, és una persona menys productiva. S'ha vist com aquesta falta de son pot afectar la qualitat del producte, els errors humans en la cadena de producció, els accidents laborals, tant a l'empresa com de camí, en els desplaçaments, o tots aquells aspectes relacionats amb la quantitat de baixes laborals, la rotació de personal o la retenció de talent. Al final, una política horària atractiva no només permet atraure talent en aquells espais on falta personal, si s'han de decidir entre dues empreses similars, això pot ser una cosa que equilibri la balança, sinó que també assegura que aquest talent no marxi i que vingui més motivat a la feina. A l'haver dormit, haver tingut temps per fer altres coses importants per la persona i, en general, tenir uns horaris que encaixen amb l'estil de vida de la persona és més productiva, comet menys errors i, en última instància, reverteix en benefici de l'empresa. En definitiva, i per anar tancant una mica, els tres pilars en els que es basa el nostre model contribueixen tots a un cercle virtuós de millora que afecta el benestar de les persones treballadores a la vegada que millora la productivitat de les empreses, redueix la rotació de personal i facilita l'atracció de talent. Fins aquí he mencionat diferents mesures, una mica per sobre, però no voldria acabar la intervenció sense una última paraula de precaució. El model global crec que és vàlid i es pot aplicar a tot arreu, però cada empresa té unes circumstàncies i capacitats diferents, es troben moments diversos de creixement, de maduració com a organització, i per tant, i crec que també en feia referència a la Rosa al principi, l'oportunitat d'avançar cap a horaris més saludables, més igualitaris i més productius és un procés acumulatiu. No cal marcar un dia D i de cop i volta canviar tota l'empresa, sinó que es tracta d'anar valorant en quins aspectes falta més per avançar, quins són més possibles d'implementar i anar introduint de manera progressiva aquestes mesures adaptades al sector, a les circumstàncies, a la mida de l'empresa, etc. A poc, anar avançant cap a aquest objectiu final, diguéssim, d'uns horaris saludables, igualitaris i productius. Avui presentem un projecte que hem desenvolupat a Maevall amb Intime, finançat pel Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat, i que es centra en una modalitat de treball bastant habitual en la indústria, com són els torns i especialment els torns nocturns. I crec que és interessant aquest projecte perquè es donen dues circumstàncies clau. Primer, que és una modalitat de treball on els ritmes circadiaris es veuen molt alterats de manera artificial. I segon, una circumstància clau per mi és que és un àmbit on queda molt camí per recórrer. Tot i que hi ha investigació de fa temps, també falta investigació per fer i, sobretot, falta que aquesta investigació que ja s'ha fet s'arribi a aplicar de manera pràctica a les empreses, que implica a l'hora de plantejar-me jo com organitzar els torns a la meva empresa. És per això que per mi Intime és un projecte pioner a tota Europa,
al final el que busca és poder aplicar justament a la pràctica el que sabem des de la cronobiologia respecte als torns. Crec que incidir en aquest aspecte de l'organització del temps justament es pot produir grans beneficis de manera molt ràpida en la mesura en què és una fórmula que altera molt els nostres ritmes circadiaris i que, per tant, qualsevol millora implicarà, diguéssim, una millora ràpida d'aquests ritmes i, per tant, de la salut i la productivitat de l'organització. No dic res més del projecte, ja que ara en Xavier Peralta, que ha estat portant el projecte, ens parlarà en detall de què ha significat i com s'ha desenvolupat i, sobretot, crec, de les conclusions que n'hem extret. I, per tant, ho deixo aquí i a la vostra disposició per les preguntes que pugueu tenir. Gràcies, Ariadna. Xavier, quan vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies, Ariadna, per aquesta introducció tan interessant. Moltes gràcies a les persones assistents avui i, sobretot, a les empreses participants en el projecte, perquè gràcies a elles hem pogut tirar-lo endavant i aconseguir l'objectiu que ara comentarem. També m'agradaria agrair el compromís d'Eval, perquè ens coneixem de fa anys, Rosa, del 2015 amb les proves pilot que vam fer, si us en recordeu, amb la Sara Berbel. I jo fent una mica recordatori de la iniciativa, d'on venim, venim de fa anys, i parlant d'això, que estem duent a terme un projecte pioner, el que em ve al cap és les converses que teníem quan fèiem les taules quadrangulars, quan estàvem preparant el pacte per la reforma horària, parlo de fa 5 anys, que molta gent, sindicats, associacions empresarials, ens deien sí, tot això que comenteu de compactar la jornada, de la flexibilitat horària, de dinar en una franja horària saludable, està molt bé. Però, bueno, i la gent que treballa a torns? Que no estem parlant només de la indústria, de seguretat, sanitat, etc. No teníem resposta, llavors. L'única resposta que podíem tenir és bueno, això passa a tot arreu, no? És a dir, si te'n vas a Suècia, si te'n vas als Estats Units, si te'n vas a la Xina, tenen aquest mateix problema. Per tant, nosaltres anem a millorar quelcom a la resta. Doncs jo crec que amb aquest projecte hem pogut posar la primera pedra o hem donat la primera resposta a aquesta necessitat. Estem parlant, pensem, d'un 20-30% de les persones treballadores i pensem que, a més, que la nostra societat es manté gràcies a aquest percentatge de persones que, malauradament, han de treballar de nit, malauradament, han de fer torns, però que les necessitem realment. Necessitem tot aquest col·lectiu. Com deia l'Ariadna, amb aquest projecte hem treballat amb l'objectiu de cercar empreses més saludables, més productives, més competitives, que treballin amb més qualitat, que cometin menys errors, que tinguin un equip més motivat i que, per tant, es pugui atraure i retenir el talent, perquè no és només atraure, sinó més retenir el talent a les empreses. L'objectiu final del projecte, el producte final que hem ideat i que ja el tenim a puntet, el tenim ja al forn, a puntet de sortir, és una eina diagnòstic que es pugui oferir a totes les empreses del sector industrial perquè puguin fer una autovaloració en relació als horaris i organització del temps en general i, en particular, amb la qüestió dels torns i de la nit. Pel camí, i gràcies a aquestes empreses participants, que no em voldria deixar, però les nombraré ara, Yuquesens, Manusa, Francisco Albero, Industrial Electrolítica Cano i Manufacturera Moderna de Metales. Gràcies a aquestes empreses el que hem fet és fer un diagnòstic a totes elles per identificar bones pràctiques d'una banda i proposar oportunitats de millora, mesures concretes. Abans d'aquest diagnòstic, el que sí que hem volgut fer, per conèixer de primera mà què és el que havien de proposar les empreses, és parlar amb experts, persones expertes en salut, persones expertes en organització del treball, per tant, acadèmics i professionals contrastats, perquè per aconseguir, d'una banda, evidència científica sobre el que proposàvem, és a dir, que allò que estem proposant té un suport, un backup darrere, i també experiències concretes del món empresarial que sabem que han estat d'èxit, que sabem que han funcionat i que, per tant, també es poden proposar
a totes les empreses industrials. Un cop fet aquest diagnòstic, on hem identificat bones pràctiques i oportunitats de millora, s'ha portat a terme un seguiment gràcies a un pla d'acció que, tal com comentava l'Ariadna, el que hem fet és proposar mesures amb un temps, amb un timing per cadascuna d'elles que fos operatiu i adequat per elles. En tot aquest procés, el que hem anat fent és millorar l'eina d'alguna manera, validar aquells ítems que en primer lloc havíem proposat, eliminar també alguns que hem vist que no eren del tot, no encaixaven bé, o les esmenes que hem vist oportunes. Molt bé. Doncs l'eina, diguem-ne, que té com dues grans parts. Són dues grans parts. D'una banda, parlem de l'organització horària en general, i quan dic en general em refereixo que és aplicable a qualsevol tipus d'empresa. Hem de tenir en compte que les empreses industrials també hi ha personal, diguem-ne, amb horari d'oficina, amb horari diürn. I, per tant, a l'eina parlem de cultura organitzativa, que bàsicament és parlar d'una nova cultura del temps, d'uns nous usos del temps diferents. I aquí parlem sobretot de com evitar la presencialitat amb la direcció per objectius, de com fer reunions més operatives o de com comunicar-nos de manera més eficaç, o també, per exemple, de com implementar procediments en els diferents processos de treball per tal de treballar de manera més eficient. Hem també cregut oportú encaixar un apartat de Covid-19. Esperem que d'aquí uns anys aquest apartat el puguem treure perquè ja hagi passat el malson, però sí que hem incorporat un apartat de Covid on especialment, evidentment, hem parlat de teletreball, de si es donen les condicions per poder fer teletreball de manera adequada, i, en segon lloc, molt important, que és la part que més ens toca a nosaltres des de la reforma horària, la desconnexió digital. El dret a la desconnexió digital per part de les persones treballadores. En aquest sentit, moltes empreses estan impulsant protocols de desconnexió i, vaja, és la proposta que, de fet, fem també a l'eina. Altres qüestions així genèriques, evidentment, parlem de conciliació o de compatibilització d'usos del temps, si voleu, i aquí, bàsicament, les propostes tenen a veure amb la flexibilitat horària, amb la bossa anual d'hores i amb la compactació de la jornada per tal de possibilitar un avançament en la sortida de la jornada laboral. I en quant a la salut, doncs el que ha comentat també l'Ariadna, evidentment, poder dinar en una franja horària més saludable, al voltant de la 1. Això és, repeteixo, mesures o propostes que fem de forma genèrica per a tots els col·lectius i especialment també per col·lectius d'oficina. Ara entrem, diguem-ne, en l'apartat que més ens interessa, l'apartat innovador, que té a veure amb la tornicitat i la nocturnitat. Tenim com 3 grans apartats quan parlem de tornicitat i nocturnitat. Primer, la conciliació. Segon, organització dels torns. I tercer, els àpats, com distribuïm els àpats. Sabem que és especialment difícil, quan parlem de torns, parlar de compatibilització d'usos del temps o de conciliació, perquè és difícil pensar en termes de flexibilització horària, quan parlem de torns, i ho sabem, és un dels punts més complicats quan es parla del sector industrial i del treball a torns. Jo destacaria 2 mesures que hem inclòs. No parlaré de tots els ítems, perquè aquesta eina aviat la tindrem disponible i estarà disponible per a tothom, però sí que aniré apuntant els ítems més interessants. En quant a la compatibilització d'usos del temps o la conciliació, jo crec que caldria destacar 2 aspectes o 2 mesures que jo crec que són implementables en les empreses, que és, d'una banda, impulsar la polivalència i, per tant, la mobilitat funcional, per tal que en cas de baixa o en cas de necessitat concreta d'una persona treballadora es pugui substituir aquesta persona en el torn. I després una altra mesura que hem vist que és bastant més habitual del que ens pensàvem i que és una bona pràctica que tenen moltes empreses, que és disposar d'una persona de referència dintre de l'equip de treball que de forma àgil, dinàmica, al moment, de fet,
amb WhatsApp, etc., pugui gestionar canvis d'última hora o urgències que es donen a l'equip. Hosti, que tinc el nen malalt, haig d'anar d'urgències, doncs, bueno, espera que intentaré que vingui una altra persona i fem el canvi. És una mesura que hem recollit i que dintre de la dificultat, quan parlem de conciliació amb els torns, creiem que és prou adequada. En quant a l'organització dels torns, aquí el debat, jo vinc del món de la prevenció de riscos laborals i el debat, jo em recordo de fa dècades que hi ha aquest debat de com han de ser els torns, quina és la manera més adequada i més saludable de fer els torns de matí, tarda, nit. Sembla que la cronobiologia, que és una ciència molt jove, té dècades, no és una ciència molt jove, ens comença a posar una mica de llum sobre el tema i ens comença a donar solucions que tenen, com us comentava abans, un suport científic i una evidència científica darrere. I la regla amb la qual actualment predomina, és el paradigma quan parlem de l'organització dels torns, és no treballar més de 3 nits seguides i dotar de 2 dies festius a posteriori. Aquest cicle, no treballar més de 3 nits seguides i després donar 2 dies festius. De moment, des de la cronobiologia i la solució que es dona, sabem que no sempre és possible, però la recomanació l'hem de fer, perquè sembla ser que des del punt de vista de la salut, dels ritmes circadiaris, com comentava l'Ariadna, és la solució més adequada. Per què? Sembla ser que si els cicles són més llargs, de setmanes o de mesos, com es fa en moltes empreses, diguem-ne que quan ja estem acostumats, els nostres rellotges biològics s'acostumen a un torn, a una organització de la jornada, el tornem a canviar, amb la qual cosa ens costa molt més i es produeix aquesta disrupció que ens comentava l'Ariadna. I no només això, sinó que, a més, la recomanació que ens fan els experts és que ha de seguir el cicle natural de matí, tarda, nit. Per tant, aquesta és la primera recomanació o proposta que ens fan els experts i que deixem aquí sobre la taula, que jo crec que és una de les aportacions des del punt de vista de la salut més importants que fem amb aquesta eina. A més d'això, també amb la qüestió de la nocturnitat, sobretot, sí que també hem recollit evidències que ja es coneixien i ja que sabíem, però que a partir dels 50 anys és recomanable treure dels torns a les persones, als treballadors, a partir dels 50 anys aproximadament, perquè hi ha molta evidència científica que és a partir d'aquesta edat quan comencen a haver molt risc per a la salut de les persones treballadores, per treballar de nit o per treballar per torns. I també en el cas de les dones embarassades, fer algun estudi, algun anàlisi sobre la idoneïtat de que pugui treballar de nit o no. I amb la qüestió dels àpats, disculpeu, amb la qüestió dels àpats, que ens comentava també l'Ariadna, de dinar o sopar en una franja horària més saludable. Aquí sí que teníem evidències del que es feia en altres països. Abans dèiem que a Suècia, al Japó, als Estats Units també treballen a torns i també treballen de nit. Però el que sí que veiem és que hi havia una petita diferència i és que les persones treballadores a torns en aquests països, o sigui, països que no són Espanya, em refereixo en general, el dinar i el sopar el fan dintre del torn. És a dir, el descans que aquí s'utilitza per fer l'entrepà, per fer el cafè, per fer el mos, allà s'utilitza per fer ja el dinar o el sopar. Què vol dir això? Doncs que si acabes el torn a les 2, puguis dinar, posem el cas, de 12 a 1, i tu ja surts a les 2 ja surts amb el dinar fet. En el cas que aquí a Espanya, a Catalunya, què ens passa? Doncs això, surts a les 2 i entre que arribes a casa, entre 2:15 o 3 és quan dines tard, d'acord? I en el cas del sopar el mateix. En el cas del sopar encara és més greu perquè estem parlant normalment el torn finalitza a les 10, doncs estem parlant que les persones acaben sopant entre 2:15, 11,
i això té unes conseqüències per la salut, amb risc d'obesitat, amb risc de diabetis, etc. Per tant, la proposta que fem, quina és? El que passa a altres països, no ens inventem res, és introduir el dinar i el sopar dintre del torn. Que s'aprofitin els descansos, en la mesura del possible, que es fan en el torn, organitzar-ho de manera doncs això, que es pugui dinar entre 12 i 1 i que es pugui sopar com a molt tard a les 8 aproximadament. I exactament el mateix per l'esmorzar. Hem de pensar que aquí hi ha una qüestió de fons també quan parlem de salut, i és que la recomanació que fan els cronobiòlegs és que idealment haurien de passar de 2 a 3 hores entre l'àpat i el fet d'anar a dormir per fer la digestió, bàsicament. Per tant, clar, tampoc és recomanable el fet d'acabar el torn a les 6, arribar a casa, esmorzar i posar-te a dormir. Per tant, també la proposta és que dintre del torn de nit es pugui fer l'àpat de matinada o amb unes hores d'antelació per poder arribar a casa i ja dormir amb la digestió feta. Bàsicament, aquestes són les propostes, amb conciliació, amb l'organització dels torns i amb els àpats. A més, també parlem que és important pensar com implementarem això i, sobretot, el que volem destacar, el que creiem necessari que s'ha de fer per implementar tot això, és informar i formar, primer a comandaments i a totes les persones treballadores, informar sobre això, sobre com pot millorar aquestes mesures en la nostra salut i en la nostra competitivitat, productivitat, treball en qualitat, etc. I segon, fer un seguiment, monitoritzar el procés i veure quins efectes o si apliquem aquestes mesures, quines millores hi ha en relació a la salut, en relació a la productivitat o en relació a la qualitat. I això és relativament senzill perquè simplement és aprofitar les revisions que es fan anuals, per exemple, per veure o introduir certs ítems per veure si realment està havent una millora, per exemple, amb la qualitat del son o amb el metabolisme en general. I jo no voldria allargar-me més, preferiria que ens parlessin que la pròpia experiència de les empreses participants. Avui tenim dos, tenim Francisco Alvera i Ayuc Essens, i per tant crec que, Rosa, si et sembla bé, podrien donar pas a les empreses. Perfecte, moltes gràcies, Javier. Pues, si us sembla, no sé, Arantxa, Mònica, la que vulgui. Comencem per tu, Mònica. Francisco Alvero, FAE. Perfecte. Bueno, pues, en primer lloc, agrair a Evol l'oportunitat que se'ns va donar per participar en el projecte. Ha sigut força interessant, i a Xavier la paciència per poder desenvolupar aquesta eina de diagnòstic que crec que ens dona l'oportunitat de valorar el que hem fet, però tot el que ens queda per millorar. I això jo crec que és molt, molt important. Llavors, dins dels 3 punts que l'Ariadna ha comentat, destacar que FAE, com a empresa d'automoció, som una empresa petita dins del que és el sector, sempre ha volgut oferir millores a banda del que són les taules salarials per veure que, perquè els companys entenguin que FAE és un bon lloc per treballar, i el tema de la conciliació o l'establir millores a nivell d'horaris sempre ha sigut una fórmula molt positiva perquè els treballadors es trobin ben a gust. Llavors, dins del que serien els punts de la productivitat, la salut o la conciliació, us puc comentar que, per exemple, efectes de conciliació, nosaltres pels treballadors d'oficines ja fa anys que tenim una franja horària en la que des de 3:45 fins 2:45 es pot entrar de manera flexible. Llavors, a partir d'aquí, el personal pot finalitzar la jornada en funció de com li vagi millor.
Sí que és veritat que el 80% fa una jornada intensiva que va de 7 a 15 hores, que és la franja més habitual, però donem aquesta opció i la veritat que és molt positiva. Fem una previsió de vacances amb un any d'antelació i durant el confinament, com quasi totes les empreses, ens vam tenir que adaptar de manera molt ràpida i la flexibilització dels horaris per possibilitar la conciliació en el treball se'ns ha quedat. És a dir, ara ja estem elaborant un manual i un protocol perquè tenim treballadors que ja ens han sol·licitat uns horaris que no són els més habituals però que els podem fer i els estem aplicant. També facilitem jornades irregulars per persones que tenen custòdia compartida. A nivell de producció això és una mica a vegades difícil, però ho estem aconseguint. I fem que companys que tenen 55 anys es mantinguin en el torn fix de matí. Treballadors que als 61 anys estiguin a fàbrica fem la seva prejubilació. Això ho estem fent amb el sistema de jubilacions de relleu. I per companyes que estiguin embarassades ja tenim un protocol establert que sempre fem una avaluació del lloc de treball i veiem si podem adequar el lloc o tenim que traslladar la persona que durant el temps de l'embaràs pugui estar en llocs que siguin molt més adequats. Com a eficiències o oportunitats de millora, estem elaborant un protocol per assolir una comunicació més eficaç i volem promoure, ja que tenim un menjador ben maco, que les persones puguin fer aquests àpats, com ha dit el Xavier, en horaris com Déu mana. És a dir, si plegues a les 2, que no vagis corrents a casa, sinó que et portis la teva carmanyola i puguis dinar en el menjador. I aquelles persones que entren en el torn de tarda, el mateix, al igual que el torn de nit. També estem fent de les revisions mèdiques, volem fer un estudi de qualitat del son, per veure com està incidint en els nostres treballadors. A efectes d'eficiència, fem una àrea de millora contínua per reduir tasques que no portin valor. Portem reunions operatives que no passin dels 30 minuts i fem una gestió del temps, una formació de gestió del temps a tota la plantilla de manera transversal, que normalment cada 3-4 anys tornem a fer aquesta formació perquè tothom pugui optimitzar una mica els processos. En principi serien punts que estem aplicant. Hi ha més coses, però tampoc em vull extendre molt pel temps que tenim i si algú té algun dubte ja ho comentaríem després. Merci. Moltes gràcies, Mònica. La veritat és que a Hospitalet he sentit parlar a molts treballadors de vosaltres i us considero una empresa una mica que ha obert camí amb el tema de que se sentin a gust en tots els aspectes, perquè a vegades pensàvem que sentir-se a gust, jo recordo anys enrere, era pagar per sobre el conveni. Això ja fa anys que no és així. I si solament és pagar per sobre el conveni, no retens ni tens el talent motivat ni implicat amb l'empresa. Arantxa, quan vulguis, Arantxa de Lluc. Bon dia. Disculpeu, bon dia. El problema que té al parlar l'últim és que tot s'ha dit ja. Estic 1000% d'acord amb les reflexions que ens ha compartit l'Ariadna. Crec que és fonamental que totes aquestes reflexions siguin compartides. La part més rellevant sempre, jo estic sempre al mateix, és que parlem des del convenciment i no des de l'aplicació de la norma. Quan això realment ens ho creiem i ho portem a l'ADN, és molt fàcil, entre moltes cometes, intentar implementar aquestes mesures dintre de les organitzacions. També agrair al Xavier Peralta tot l'acompanyament durant l'aplicació de l'eina, que jo crec que té dues vessants molt rellevants. Per una banda, el fet de donar-nos compte de la quantitat de coses que realment les companyies estem fent en aquest sentit. És molt important i moltes vegades tenir aquest temps per parar, per escriure i per autoavaluar-nos ens fa donar-nos compte que, ostres, estem treballant molt. Si comparem la situació d'avui en dia amb la situació de fa uns anys, no hi ha color. I aquesta és una part molt gratificant també. Però també estic d'acord amb la Mònica amb el que comenta que això també ens permet veure una miqueta el canvi que encara ens queda per recórrer.
En aquesta senda de treballar des del convenciment, des de l'ADN de creure en les persones i de creure en la visió integral de les persones, amb aquesta reflexió que ha fet l'Ariadna de dir que les persones no són unes a l'empresa i unes altres a casa seva, doncs treballem des de UKSense en intentar implementar aquestes mesures que ens permetin una conciliació. Al final, al treballar, el meu pare fa molts anys em deia «Trabajar es tan malo que te lo pagan, no lo hagamos más desagradable». Per tant, al final es tracta d'això, de crear, de treballar on la gent realment se senti còmoda. Se senti còmoda bàsicament perquè pot conciliar i en aquest sentit la conciliació nosaltres la tenim molt focalitzada en donar molta flexibilitat. El Covid ens ha ajudat realment a poder plasmar aquesta aposta clara per una flexibilitat o bé més estandarditzada en aquelles persones que han demanat teletreballar un dia des de casa d'una forma estàndard, organitzada, evidentment, dintre de la companyia, perquè al final la flexibilitat mal entesa pot donar lloc a una miqueta de disbauxa, de dir, ostres, on tinc a l'equip, amb qui puc comptar aquí, no? Per una altra banda, a part d'aquesta acció més de teletreball prefixat, donar la flexibilitat perquè a la vida passen coses i no són previsibles i hem de donar aquesta tranquil·litat a la gent de dir, escolta, a la vida passen coses, gestiona-ho, tens el teu temps, tens la teva responsabilitat i bàsicament des de la professionalitat i des del compromís on la gent sap gestionar-se el seu temps perfectament. Per tant, el Covid ens ha ajudat una miqueta a donar-nos compte que, tot i a l'haver de fer aquella estampida brutal el dia 13 de març, la gent ha continuat entregada amb el projecte de companyia perquè bàsicament les persones de mena són molt responsables i molt professionals i és una miqueta el que hem de posar en valor amb tot això, els aprenentatges. Per una altra banda, aquesta flexibilitat també d'entrades que comentàvem i de sortides, de dir, escolta, que hi hagi una finestra on tots puguem compartir perquè clarament és important compartir els espais. Hi ha projectes que surten en química, no en física. La física és mà d'obra clara. La química és allò que sentim quan estem amb les persones, no? Per tant, és evident que hem de tenir espais on hem de compartir, però és evident que al final hem de donar aquesta flexibilitat perquè la gent pugui gestionar la seva vida personal i professional. El seguiment horari també ens ha ajudat una miqueta per posar de relleu moltes vegades aquelles persones que dius, ostres, para't una miqueta i mira quina dedicació estàs fent, regula't el teu temps amb aquesta necessitat de poder trobar els espais per fer-ho tot. I aquí estem treballant ara mateix amb una política de desconnexió digital, sobretot per deixar molt clar que la gent s'ha de sentir lliure amb l'ús del seu temps. Intentar, doncs, jo crec que una miqueta amb aquesta política de desconnexió digital intentar donar resposta als dos àmbits. Aquella persona que per motius personals potser necessita acabar de treballar a les 4, però després a les 8 envia un mail perquè és el seu temps i necessita de 4 a 6 per poder atendre temes familiars i després de 7 a 8 m'hi poso, però que la persona que rep aquell mail no tingui la necessitat de, ostres, m'han enviat un mail, haig de contestar. Aquest és un repte que jo crec que tenim en els propers mesos, a l'entendre que hem de respectar les jornades i les necessitats de totes les persones. Per tant, sobretot des de la tranquil·litat i des del respecte per les necessitats personals. Clar, al final tot això el que fa és que la gent al final se sent més compromesa, des del meu punt de vista. Quan tens aquesta capacitat des de la confiança, que l'empresa confia en tu, que confia en la teva capacitat, en la teva professionalitat, que no et mesura per les hores que estàs, sinó que et mesura pels objectius que tens i per com tenim establerta una DPO, una gestió d'objectius al final. No et mesuraré per si estàs 27 hores més. De fet, això m'hauria de dir que potser no és molt eficient, sinó que bàsicament et mesuraré per la feina que m'estàs fent. I en el fons, m'és igual si me la fas aquí o me la fas allà. El que necessitem com a companyia és que els projectes vagin avançant perquè hi ha un projecte de companyia darrere. I aquesta eficiència la mesurem bàsicament per això, no per les hores de presència, però sí per aquesta contribució al negoci en base als objectius. I això ho tenim definit tant per la persona que està treballant a nivell d'oficines o en projectes, com també en els operaris. La gent que està treballant a peu de fàbrica, tot just acabem d'implementar un programa pilot vinculat a un mapa de bandes que ens permet veure la diferent contribució i també amb aquestes persones que moltes vegades en algunes companyies no tenen el concepte aquest de necessito rebre feedback del meu jefe, doncs nosaltres ho estem potenciant a través d'aquesta eina que ens permet establir aquests espais de comunicació entre mànager i treballador per poder
ajustar aquestes expectatives, donar-nos feedback, què avança bé, què no, a on estem progressant, quines són els aspectes que hauríem d'acabar de millorar. Per tant, el poder implementar aquestes eines o espais de compartir entre mànagers i treballadors, bàsicament amb un focus d'objectiu i negoci, bàsicament. Per una altra banda, també, el tenir indicadors que ens permetin monitoritzar la nostra tasca i no caure en la subjectivitat. Al final, quan parlem de, moltes vegades, una de les nostres grans, jo diria, obsessions és l'excel·lència en el servei. Doncs al final, com monitoritzem aquesta excel·lència en el servei per no dir un client s'ha queixat i tot és un desastre? No. Contextualitzem, tenim indicadors que ens permeten veure quins són aquells aspectes que insisteixen directament en aquesta excel·lència en el servei. Doncs al tenir aquests indicadors, al comunicar-los, al fer-los comuns a tothom, que tothom entengui com mesurem l'evolució del nostre negoci, ens resta aquesta part subjectiva i moltes vegades ajuda a contextualitzar molts aspectes. Quan parlem de gestió de projectes, també el poder aprofitar la tecnologia per donar més informació, per donar més contextualització. Tenim una plataforma de gestió de projectes que ens permet tenir una visió molt transversal de les diferents contribucions que es fan en cada una de les àrees. Per tant, com això ens ajuda una miqueta a alinear-nos a tots i a aconseguir objectius quan realment tens a tota l'organització molt focalitzada. I això és fonamental. Per exemple, per qualsevol certificació, hem aconseguit ara la certificació d'OEA, d'operador econòmic autoritzat, que al final és una certificació amb uns nivells molt importants a nivell de registre duaner. I el fet de com hem sigut capaços d'alinear tota l'organització amb aquest focus comú, amb aquesta aportació de tots, és fonamental per veure que al final els resultats s'aconsegueixen en aquest sentit. I jo crec que la pandèmia, que de tota la vida hem d'aprendre, la pandèmia ens ha ajudat per donar-nos compte de la importància de les emocions dintre de les companyies, la importància de tenir cura de les persones, i tenir cura de les persones vol dir preocupar-nos honestament i des del respecte de cada una d'elles. Durant la pandèmia, totes les sessions que hem fet d'acompanyament emocional a les persones, el crear aquestes canals de comunicació de proximitat real, la preocupació per les persones des de la preocupació real, no des de, com us deia abans, no des d'un protocol o una normativa que ens obliga a tenir cura de les persones, sinó des del convenciment. El fet de cuidar-nos, hàbits saludables, fomentant, per exemple, nosaltres dinem entre la 1 i les 3, escolta, entre aquest horari, més o menys gestionat-el com vulguis. No tenim la necessitat d'estar treballant amb un horari que acaba a la 1 i que comença a les 5. El nostre negoci dona suport a tot el món. Som una companyia internacional, per tant, tenim diferents casuístiques. Gent que se'n va a dormir quan nosaltres comencem a treballar i gent que comença a treballar quan nosaltres hauríem d'acabar la jornada. Per tant, al final, has d'intentar trobar aquestes adaptacions a nivell individual. Dinar en mitja hora, en 3/4 o en 1 hora i mitja. És que, conceptualment, és que m'és igual. Has de dinar, clarament, utilitza el teu temps com millor consideris, des de la responsabilitat, sobretot. Per mi és la part fonamental, la responsabilitat individual i el creure que les persones realment són totalment capaces i compromeses en projectes de companyia. Fruita un cop a la setmana, perquè hem de ser conscients que hem de cuidar-nos i aquests aspectes són més estètics, si vols, però també donen molt, o diuen molt a darrere de les companyies. Ara estic a punt de canviar les màquines d'snacks, de treure totes les porcarietes i posar una miqueta més menjar més saludable. Aviam quina resposta tinc. De moment ja m'estan mirant malament. M'estan dient, home, no, és que és mi momento de tomar-me un xocolatito. Guardarem una miqueta i donarem resposta a tots. Però sí que és important que les companyies cada vegada més fomentem aquesta vida saludable. Des de campanyes que tenim previstes aquest any 2022 de sensibilització, de conscienciació, de fomentar hàbits saludables, tant emocionals com físics, que jo crec que és fonamental. Aquesta és una miqueta la política que tenim establerta a dins de Lluc i el com anem treballant cada vegada més amb aquesta igualtat entesa des del convenciment personal, amb aquest compromís entès des del respecte a les persones i l'entrega i la professionalitat,
i el com això ho anem baixant dintre de l'organització mitjançant implementar polítiques que siguin molt evidents, que fomentin bàsicament aquesta cultura d'acompanyar, que és la que volem implementar. O sigui que contents del camí que portem enrere, però amb ganes de continuar treballant amb aquesta línia que al final ens garanteixi la sostenibilitat. Que la sostenibilitat moltes vegades l'entenem només en temes mediambientals, no, la sostenibilitat per mi és tot. És una empresa sostenible, són persones sostenibles, és un negoci sostenible, és un món sostenible, o sigui que és realment molt important que ens ho creiem des d'una vessant molt més holística de la paraula i de tot el que suposa això. O sigui, aquest és el camí. I una vegada més reitero les gràcies per poder estar aquí amb vosaltres i poder compartir una miqueta el que és Lluc per dintre i poder aprendre, sobretot, de tots vosaltres, que jo crec que és la part més important, el com ens ajudem entre uns als altres, perquè els problemes són els mateixos, amb matisos, però a tot arreu hi ha persones i cadascú som com som. Quanta raó tens. Moltes gràcies, Arantxa. Bueno, jo la veritat és que estic molt contenta, perquè són molts anys, com deia abans el Xavier, i quan vam començar semblava una mica que no fos, a veure com us ho dic, que no quedi estrany, que no fos un tema per posar-nos al capdavant, no? Però jo penso que justament les entitats empresarials una mica tenim que empènyer aquelles tendències que pensem que són futur i que hem d'ajudar especialment a les pimes, que són les empreses que més poden necessitar d'alguna mena de suport extern. Entre les dues exposicions, Mònica, Arantxa, jo podria dir que en síntesi he vist dues coses molt coincidents. Una, que porteu molt temps també treballant, que teniu molta feina feta i que aquest programa sobretot us ha servit per posar en valor tot allò que feu i veure moltes coses que podríeu fer, que potser si no haguéssiu fet aquesta reflexió no ho hauríeu vist, o potser una mica el que passa a vegades, que et creus que perquè estàs fent coses, ja tens molt avançat i ja gairebé poc a fer. I resulta que encara que estiguis fent coses, amb aquest tema concret se'n poden fer moltes. Crec també que té molt a veure a l'àmbit cultural en què estem immersos. Justament el Covid crec que ens ha canviat molt l'àmbit cultural i que, per una altra banda, ens ha espolejat una mica amb temes que a vegades dèiem línies vermelles. Doncs no, aquí no hi ha línies vermelles. El tema de la presencialitat el veiem molt diferent abans Covid que ara. I com aquest, altres. O sigui que jo us vull agrair molt sincerament a l'esforç que haveu fet tots i al treball, perquè crec que és un tema que val molt la pena. Al final estem parlant de persones i la persona sempre ha de ser el centre. I crec que hem estat molt confosos a vegades amb certs hàbits i amb certes cultures que ara, un cop ens n'hem adonat, estem obligats a canviar, a rectificar, a intentar millorar. Llavors, no sé, si algú vol dir alguna cosa, no em vull extendre, que jo m'enrotllo ràpid. Teniu alguna consulta per fer? Us ha quedat algun dubte? Voleu exposar alguna iniciativa que hagueu fet a casa vostra? Jo no veig ningú que aixequi la mà, no? Mira, ayúdame, porfa. No. Bueno. No hi ha ningú, no. Perdona, Rosa, jo el que sí que voldria aprofitar el moment i l'espai per donar les gràcies tant a l'Arantxa com a la Mònica, perquè més enllà d'això que comentes, de nivell individual, com a empresa, d'impulsar mesures o visibilitzar les seves bones pràctiques, nosaltres de manera egoista i per al projecte ens han servit molt, perquè al final hem incorporat mesures seves, bones pràctiques seves, les hem incorporat a l'eina i d'això la importància de la seva participació. I per tant, això, agrair un altre cop la seva implicació en el projecte. Molt bé, moltes gràcies, Javier.
no sé, algú més vol dir alguna cosa? Algú vol aportar? Res. Bueno, doncs, si us sembla, si ningú vol dir res més, donaríem aquesta jornada per acabada, per finalitzada. Jo espero que puguem seguir treballant i d'alguna manera portant iniciatives per poder desenvolupar l'activitat econòmica sectorialitzada amb solucions concretes, perquè jo crec que no és el mateix. Quan abans parlaves de Tors, Xavier, la restauració, l'hoteleria, tot això també en té i a vegades no se'ls té en compte. I a vegades també, bueno... I jo crec que, a més, nosaltres depenem molt, no tant del que és l'hostaleria, però sí de la restauració amb el tema dels horaris. Això s'ha vist a vegades amb experiències que hem fet amb ajuntaments, com Esplugues amb setmanes de comerç i tal. La restauració és bàsica i necessitem això. Jo ja fa anys que sempre que vaig a puestos de dinar o a sopar fora, a quina hora comenceu, sisplau? I quan em diuen, no, fins a les 9 no es pot dinar. Fins a les 9? Perquè crec que si tots anem dient, en zones turístiques ja sabem que els horaris són uns altres, però, per exemple, a les nostres ciutats segueixen sent uns horaris, jo crec, molt tards pels àpats, i que culturalment tenim que empènyer. I així moltes altres coses petites que a poc van fent que aquest canvi es vagi produint i que ens anem adaptant a nous costums i a noves formes. Moltíssimes gràcies a tots, ha sigut un plaer. Us agraïm molt tota la participació i l'aportació que haveu fet i a vostra disposició pel que calgui. Fins aviat. Adéu. Adéu. Gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu.